Ja coneixem prou bé la sintonia d'Espurnes de Llengua, l'espai que fem cada 15 dies, Ràdio La Selva i el Consorci per la Normalització Lingüística de l'àrea de Reus. Saludem, com sempre, la Janina Casas. Janina, bon dia, com estàs? Hola, bon dia, bé. Tot bé? Tot bé. Molt ben acompanyada vens avui. I tant. Avui portes convidada. De qui es tracta? Doncs avui és aquí l'Anna Saperas, que és la directora del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus. La jefa. I tant. T'has de portar bé, eh? Anna Saperas, molt bon dia. Gràcies per venir aquí a la Ràdio La Selva. Hola, bon dia. Gràcies a vosaltres. Com esteu pel Centre de Normalització Lingüística? Molta feina, no, Anna? Molta feina. No l'acabem mai. A més, aquests dies estem inscrivint pels cursos que comencem la setmana que ve. Per tant, com sempre, sense parar. És sense parar, això, eh? Sí, sí. Déu-n'hi-do. Avui ha vingut la directora del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus per parlar d'un tema que és la sensibilització lingüística. Què és la sensibilització lingüística, Anna? Doncs, a veure, per dir-ho d'una manera fàcil, no diré una definició de diccionari, però seria una sèrie d'activitats que fan reflexionar sobre els usos de les diferents llengües que sabem, sobre el nostre comportament i sobre les nostres actituds lingüístiques. Així de fàcil. Així de fàcil. Però hi ha molta feina al darrere per sensibilitzar lingüísticament a la població, no? Sí, i és un terme molt ampli, es pot fer de moltes maneres i amb molts col·lectius diferents. Aquí, per exemple, hem parlat aquí a la ràdio del voluntariat per la llengua, una feina que es fa les parelles lingüístiques que es munten amb voluntaris, amb gent del consorci, per ajudar a gent nouvinguda o a gent que vol aprendre l'idioma o gent que vol millorar el català. Aquest seria un exemple clar de la sensibilització lingüística, no? Aquestes parelles lingüístiques. Sí, també seria un exemple perquè, a part de la pràctica que fan aquestes parelles quan es troben per agafar fluïdesa, per parlar en català, darrere del programa Voluntariat per la Llengua hi ha una reflexió que es fa a l'aprenent, que és: tu vas a un curs o tu saps una mica de català, però seria important per tu, per la teva integració social, laboral, etc, que et llancessis a parlar en català, que en determinats llocs fossis capaç d'expressar-te en català i, per tant, t'ajudem i t'animem que facis aquest clic, aquest canvi d'actitud i que et llancis a parlar en català. Això pel que fa a la persona que està aprenent a parlar català. Pel que fa al voluntari, també fem una reflexió sobre sensibilització lingüística en el sentit que fem veure a aquestes persones que hi ha molta gent que està estudiant català o que voldria aprendre català i que si els catalanoparlants automàticament fem allò tan freqüent que és canviar-nos al castellà a la primera de canvi quan veiem un desconegut o algú que per la seva aparença física, pel seu vestuari ens sembla que no és catalanoparlant i canviem, com deia, el castellà, no l'estem ajudant perquè no propiciem, no donem peu que aquella persona practiqui o es llanci a parlar en català. Aleshores, quan un catalanoparlant participa al programa Voluntariat per la Llengua, fa com un aprenentatge, com una pràctica també ell, per això diem que el voluntariat per la llengua és molt beneficiós tant per l'aprenent com pel voluntari, i s'entrena, com si diguéssim, a mantenir-se en català encara que el seu interlocutor no parli el català del tot bé o amb tota la fluïdesa d'un nadiu. Això ho hem parlat moltes vegades, Janina, no? Que canviem moltíssim, fem aquest canvi al castellà perquè veiem que aquella persona té rasgos de Sud-amèrica i canviem directament al castellà o potser ve d'Ucraïna o d'un altre país i ja li canviem al castellà quan ell el que vol és parlar català i cometem aquest error, no, Janina? Sí, aprendre'l, sí. De vegades, aquí al programa amb la Janina hem parlat dels comerços aprenents. Què són aquests comerços aprenents? En què consisteixen? També ajuden al programa de les parelles, del voluntariat per la llengua?
Segurament heu parlat de comerços aprenents i també d'establiments col·laboradors. Això dels establiments col·laboradors, però què són els comerços aprenents? T'explico els comerços aprenents, doncs, si vols. Mira, els comerços aprenents són unes sessions molt curtetes, 5 sessions de mitja hora, que oferim a establiments comercials que estan regentats per persones estrangeres, persones que no dominen el català, que no són capaces d'atendre la clientela en català i que moltes vegades a causa de l'horari ampli d'obertura de la seva botiga no tenen la possibilitat d'assistir als cursos generals que fem. Aleshores, una tècnica del centre es desplaça a la botiga mateix amb unes hores convingudes i es fan 5 sessions molt breus de, diríem, els primers auxilis en llengua catalana, amb el sentit que si aquelles sessions es fan amb una fruiteria, doncs es treballarà sobretot el lèxic de la fruita i la verdura i es treballarà la fraseologia típica d'una acció de compra-venda en un establiment d'aquest tipus. A quan va, quan pesa, si són madures, si són verdes, saludar, dir el preu d'aquell producte. En canvi, si on es va és a una perruqueria, doncs es treballarà sobretot el lèxic relacionat amb els pentinats, amb el cabell, amb aquests altres productes. Per tant, són 5 sessions molt breus que donen uns primers coneixements molt bàsics al comerciant, al botiguer, perquè pugui atendre en català la seva clientela catalanoparlant. Lògicament, amb 5 sessions de mitja hora no podem fer miracles, aquella persona no sortirà, podem fer conferències en català, però sí que una conversa senzilla que és bastant repetitiva sempre de compra-venda sí que serà capaç de fer-la. Ja hem parlat aquí a les Prunes de Llengua d'aquests comerços aprenents que, en certa manera, són accions paral·leles a l'ensenyament que també oferiu des del Centre de Normalització Lingüística. Amb els alumnes del centre que hi van, que assisteixen als cursos que feu de català, també es treballa amb el tema d'avui, amb la sensibilització lingüística? Sí, i afegeixo un apunt sobre els comerços aprenents. A part del que et deia d'aquest lèxic i aquesta fraseologia que fem en aquelles sessions, també intentem sensibilitzar aquests comerciants amb el sentit que ho posin fàcil als catalanoparlants, mostrant, per exemple, un adhesiu que poden posar a la seva botiga que diu comerços aprenents, per donar peu al catalanoparlant que no canviï de llengua, que intenti parlar en català amb ells perquè ells practiquin i així el següent dia que hi vagin segur que la conversa serà més fluida i serà possible en català. Per tant, hi ha uns continguts lingüístics, però uns continguts de sensibilització amb el sentit que els diem, home, si teniu clientela catalanoparlants, ells se sentiran més ben atesos, fareu una acció comercial de més qualitat si els hi parleu amb la seva llengua. Per tant, aquest apunt de sensibilització als comerços aprenents hi és, i en els cursos generals, que és el que em preguntaves ara, sí que hem començat enguany, arran d'unes propostes d'un grup de treball que hi ha al Consorci per la Normalització Lingüística, que ha creat tots uns materials i unes propostes per tots els centres de normalització de Catalunya, i sí que hem vist que, a part d'ensenyar a parlar i a escriure en català als nostres alumnes, allí que els tenim, a les aules que els tenim, és important també fer aquestes reflexions sobre sensibilització lingüística, perquè és important que els diguem, escolteu, esteu fent un primer curs de català, lògicament en sabeu poquet, però des del primer dia comenceu-vos a acostumar, ni que sigui poc, a dir alguna cosa en català. Quan arribeu a un lloc, intenteu dir almenys un bon dia, o un gràcies, o al marxar un adeu. Comencem per aquí. Quan feu el segon curs podreu incorporar algunes coses més en català en el vostre dia a dia. I el que intentem amb aquestes activitats de sensibilització és això, que des del minut zero els aprenents no només aprenguin català, sinó que l'utilitzin. L'utilitzin en la mesura que puguin, segons els seus coneixements, però que l'utilitzin. Llavors, això com ho fem? Amb algunes reflexions, amb alguns treballs que es fan dins de l'aula,
però també plantejant als alumnes, sempre gradualment i adequant-nos al seu nivell de coneixements, alguns reptes o algunes pràctiques que poden ser, per exemple, mireu, durant aquest mes hauríeu d'anar a 3 botigues, que normalment són botigues que estan, entre cometes, compinxades amb nosaltres perquè són establiments col·laboradors del programa Voluntariat per la Llengua i s'han compromès a atendre en català la gent, encara que això que els pugui semblar que els costa parlar en català, i diem a aquests alumnes, mira, durant aquest mes has d'anar a 3 botigues d'aquesta llista que et donem i preguntar algunes informacions o comprar alguna cosa, però fer-ho en català, o demanar-hi un cafè, però fer-ho en català. I és una manera de convidar-los, d'insistir una mica més que aquell català que aprenen a l'aula surti a fora. I surti a fora, si formen part del voluntariat per la llengua, parlant 1 hora a la setmana amb una parella lingüística, surti a fora amb aquestes 3 interaccions que faran en botigues, surti a fora anant a un equipament municipal a preguntar per alguna activitat que organitzen o a preguntar un horari o a preguntar per un servei que ofereixen. I tot això és anar donant elements, anar donant ajudes, anar donant crosses perquè aquests alumnes que primer no eren catalanoparlants puguin aixecar el vol d'alguna manera i ja convertir-se en catalanoparlants. Aquestes petites accions, com has comentat, Anna, de sensibilització lingüística, les feu als alumnes dels cursos, també als centres col·laboradors, a les botigues que hi participen, però en altres sectors de la població també es fan aquestes accions de sensibilització? Sí, també. De vegades fem campanyes o accions més generals, adreçades a tota la població en general, i aquí podríem recordar, per exemple, la campanya Provem-ho en català que ha fet el govern, aquella campanya de la Queta, que diu Provem-ho en català. Què? 2 coses. El que habitualment no parla en català, proveu de llançar-vos i parlar en català, i el que és catalanoparlant però sovint canvia de llengua, proveu de mantenir-vos en català i tindreu sorpreses agradables, perquè moltes vegades algú que us hi hauríeu jugat un pèsol que no parlarà en català, resulta que us contesta en català sense cap mena de problema ni dificultat, o que li costa una mica, però que us contesta en català. Per tant, aquesta campanya per aigua del govern Provem un català de la Queta va per aquí. Al Centre de Normalització Lingüística també ja fa anys que han fet campanyes d'aquest tipus, com la campanya Parla'm en català, que a més a Ràdio La Selva vau estar emetent els spots, els anuncis, ho recordem, i ens va anar molt bé que col·laboréssiu amb nosaltres, i aquesta campanya més local, que sortia del Centre de Normalització de Reus i de l'Ajuntament, doncs consistia que alguns testimonis que són alumnes nostres, de diferents procedències, deien clarament als catalanoparlants, parla'm en català perquè jo també l'entenc, perquè també ja el sé parlar una mica, perquè així n'aprenc més, perquè així puc ajudar els meus fills, perquè així en sabré més quan vagi a buscar feina i segurament me'n sortiré millor, per tot això. Llavors vam fer una campanya basada en uns cartells, en uns opis que hi va haver per la ciutat, però també hi havia uns spots de televisió que vau passar, uns spots per la ràdio que també van passar, ràdios de Reus però també de tota la comarca, per anar fent reflexionar a la població, en aquest cas catalanoparlant, que no canviï de llengua quan no sigui necessari i que vegi que això, parlar o mantenir-se parlant en català amb algú que l'està aprenent o amb algú que no és catalanoparlant d'origen, no és una falta d'educació, com de vegades es percep, o tradicionalment hi ha gent que té aquesta idea, aquesta creença, sinó que és donar una oportunitat a la llengua i donar una oportunitat a aquestes persones perquè millorin, és superar aquestes creences. I aquesta campanya o aquestes campanyes publicitàries que a vegades s'adrecen a la població general
També tenim uns altres productes que són les sessions de sensibilització lingüística que fem per diferents col·lectius. Per exemple, ara que des del Departament de Salut, des de Sanitat, es veu que és important, que ens està venint un nombre important de professionals de la sanitat que no són catalanoparlants, però que és important poder atendre els catalanoparlants en la seva llengua, amb una situació de malaltia, de vulnerabilitat, d'estar indefens davant d'una intervenció quirúrgica. Són situacions que el pacient està indefens perquè és qui té un problema. Doncs amb aquests professionals de la sanitat, per exemple, els fem unes sessions de sensibilització en què els recomanem que d'entrada parlin a tothom en català i que si el pacient diu que no l'entén, doncs s'adapti en la seva llengua, en castellà, en anglès, en francès o amb el que sàpiga o el que parli. Però que d'entrada parlin en català. I d'entrada veuran que alguns pacients a qui els semblava que potser no podrien mantenir una conversa en català, perquè és una pacient que porta un mocador, doncs resulta que l'entén, perquè potser aquella persona ja ha nascut aquí i parla un català com tu, com la Janina o com jo. Per tant, el missatge és, d'entrada sempre en català. Si no ens entenen, si convé, busquem altres possibilitats, però d'entrada en català, perquè és una manera de tractar tothom per igual, de demostrar que aquella persona és un més de la societat, que no fem diferències perquè potser té un cognom no sé com, o perquè potser és més clar de pell, o perquè potser és més fos de pell, sinó tractem a tothom per igual i d'aquesta manera doncs ens comuniquem amb normalitat amb la llengua oficial i pròpia de Catalunya. Si els catalanoparlants, si la gent que som aquí no defensem el català o no utilitzem el català sempre que sigui possible, sempre que la comunicació sigui possible, això no ho farà ningú per nosaltres. Per tant, torno amb els col·lectius específics. Doncs ara aquests últims mesos hem fet unes sessions de sensibilització a personal del CAP Sant Pere de Reus, a personal del CAP de Falset, i n'anirem fent més. També en fem per les administracions locals. Fa 15 dies, 3 setmanes, la Janina i jo vam fer una sessió de sensibilització pel personal de l'Ajuntament de Montbrió. Hi havia tant administratius com gent de la brigada, com la mateixa alcaldessa, donant també aquest missatge, no? Sempre que sigui possible en català. Per què? Perquè això que et deia, perquè som una administració local i segons la normativa el català és la llengua oficial i pròpia de Catalunya i és la llengua que ha d'utilitzar l'administració local, però també perquè estem donant oportunitats als que no en saben prou perquè n'aprenguin i perquè practiquin i perquè se sentin un més de nosaltres. Els cursos, la Janina i jo això estem cansades de sentir-ho, de vegades els alumnes aprenents ens diuen ui, és que jo feia un esforç, jo vinc a classe 2 dies a la setmana, jo estudio i tot, però quan surto al carrer ningú em parla en català. Deu ser que ho faig molt malament, deu ser que sóc un desastre, deu ser que... Per tant, si nosaltres a aquesta persona li parlem en castellà, indirectament li estem donant uns missatges que són no ho fas bé, no ets dels nostres, no te'n sortiràs, no ets capaç de parlar en català, i això els desmotiva. En canvi, si li parlem en català i l'altre respon en català ni que sigui amb dificultat, però l'anem animant, li donem ales perquè ho vagi provant i es vagi superant i acabi sent el que pretendríem, no? Un catalanoparlant més, acabi sent, doncs, que la població de Catalunya tothom sàpiga el català i com més llengües més millor, però que el català també el sàpiguen. O sigui, són les petites accions que podem fer individualment i col·lectivament des de l'administració, des de la sanitat, des de l'educació, des dels comerços, des de la cultura,
sempre en català com a primera opció i en cas de que ens ho demanin de no, és que no te entiendo o I don't understand you, pues tirem cap a altres idiomes. És important, no?, de sensibilitzar-nos tots, tant administracions com particulars. Sí, és ben bé això. I de fer-los veure això amb una dada objectiva, que és que, segons l'EULP, l'enquesta d'usos lingüístics, un 94,7% de la població a Catalunya manifesta que entén el català. Per tant, en molts 94? pocs casos, més d'un 94 de mitjana a Catalunya. I si miréssim les dades al Baix Camp, pujaria encara. Per tant, hi ha un psicòleg que ha treballat molt els temes d'assertivitat lingüística, que per cert demà tenim una sessió de formació amb ell, que deia, el Ferran Suai, que deia, quan tu comentes una cosa en català amb algú i l'altre et diu és més fàcil que no t'hagi entès perquè té dèficit auditiu que no pas perquè no entengui el català, perquè percentualment hi ha més gent que és dura d'orella que no sàpiga el català. Comentava una mica en broma, però que té una base certa. Déu-n'hi-do, doncs no coneixia jo aquesta dada del 94% de gent que entén el català. Una altra cosa, doncs, que el parli. Una altra cosa és que el parli, però una conversa jo en català i l'altra en castellà amb algunes falques en català és possible, és perfectament possible. Jo fa molts anys que ho poso en pràctica i funciona bé, i el que deia abans, moltes vegades tens sorpreses agradables, perquè tu parles en català, et contesta en castellà, continues en català, et contesta en castellà, i potser la tercera és l'altra que canvia el català. Quan el que estem acostumats a fer, els catalanoparlants, és a canviar nosaltres a la primera de canvi. A la primera de canvi canviem, i tant, i tant. La sensibilització lingüística, molt, molt interessant, que ens ha parlat d'això la directora, l'Anna Saperas. Ens has portat un conte, també, Anna. Sí, un conte perquè no sigui tan rotllo meu. No, sí, ha estat molt, molt interessant. Però quina millor manera d'acabar que amb un conte en català. Sí. Un conte en català que faci reflexionar sobre això, sobre el nostre comportament lingüístic. Un microconte, molt rebé. Un microconte que es titula La llengua parlada, una cosa tan senzilla com això, i que és del David Vila. Us el llegeixo. Endavant. L'immigrant uzbek vol dir que ve de l'Uzbekistan, una antiga república soviètica, l'immigrant uzbek arriba a Barcelona. Al català 1 se li adreça en espanyol. Al català 2 se li adreça en espanyol. Al català 3 se li adreça en espanyol. L'immigrant uzbek decideix aprendre espanyol. L'immigrant uzbek aprèn espanyol. L'immigrant uzbek descobreix el català. L'immigrant uzbek decideix aprendre català. L'immigrant uzbek s'adreça en català al català 1. Al català 1 li contesta en espanyol. L'immigrant uzbek s'adreça en català al català 2. Al català 2 li contesta en espanyol. L'immigrant uzbek s'adreça en català al català 3. Al català 3 li contesta en espanyol. L'immigrant uzbek li diu que li pot parlar en català. Al català 3 li diu que no pateixi, que no li fa res parlar en espanyol. L'immigrant uzbek continua parlant en català i el català 3 continua parlant en espanyol. L'immigrant uzbek vol deixar de ser un immigrant uzbek. L'immigrant uzbek vol ser un nou català d'origen uzbek. Bo i xopant, el català 1 pensa que, amb tanta immigració, el català es perdrà. Bo i xopant, el català 2 pensa que, amb tanta immigració, el català es perdrà. Bo i xopant, el català 3 pensa que, amb tanta immigració, el català es perdrà. Bo i xopant, l'immigrant uzbek que volia ser un nou català d'origen uzbek pensa que ja n'està tip dels catalans. Si tant volen tenir una llengua normal, que facin el favor d'usar-la. És un conte, però és la realitat. És la realitat. Sí. Doncs reflexionem-hi, perquè és una realitat que no té gaire ni cap ni peus, no? Amb aquest conte posem el punt i final, o el punt i seguit,
perquè nosaltres continuarem parlant en català aquí a les Purnes de Llengua. Anna Saperas, moltíssimes gràcies per visitar-nos aquí a la cafetera de Ràdio La Selva. Moltes gràcies a vosaltres per la col·laboració, per l'oportunitat i per aquest tira de programes ja que fa molt temps que emeteu sobre aquests temes que ens preocupen. Gràcies. Són moltes temporades. Amb la Janina en portem unes quantes. Janina, gràcies. A vosaltres. Tornem a parlar d'aquí 15 dies. D'acord. Que vagi bé. Adéu.